tingueu en compte que es pot guanyar, es pot empatar o perdre, però sense els altres equips no es podria competir. Per tant, s'ha de saber respectar i reconèixer l'esforç i els mèrits dels contraris, gaudir de les victòries acceptant les derrotes. Finalment, permeteu-me un últim agraïment al subdelegat del Penedès Garraf, al Francesc Barberà, i a tots els col·laboradors i a la secretària Sandra Mora pel seu interès en donar un bon servei d'atenció als clubs i als federats. Enhorabona a tots i totes, gaudiu de la vostra festa la nit dels campions. És molt important, doncs, que tots els agents que intervenim en el foment de l'esport de base orientem adequadament des del concepte del joc net. És per això que des d'aquí vull manifestar que tots, famílies, entrenadors, àrbitres o el que a mi m'agrada anomenar-los tutors de joc o dinamitzadors de joc, els directius, etc., anem a una i fem que els nostres esportistes es diverteixin, aprenguin i sàpiguen superar a l'adversari des del més absolut respecte. De joc net, de respecte, de zero insults a la grada, de prou violència. I aquests lemes, perquè siguin realitat i en puguem tots anar amb la cara ben alta, necessita la participació de tots, no solament de la federació, sinó de tots, de jugadors, d'entrenadors, de directius, de pares, de mares, d'avis, d'àvies, que per cert, us vull agrair aquesta feina que feu de portar el vostre fill al camp a entrenar, al camp que han de jugar, perquè entre tots fem que aquest futbol català d'aquest país nostre sigui cada dia millor. Esperem que sigui perquè la trajectòria del Vilafranca, que en el seu no havia fet cap playoff, i aquest any hem fet el playoff per pujar a segona B. I ha sigut un reconeixement de la feina ben feta. Thank you.
sembla fantàstic. Bueno, a més, l'ambient que hi ha hagut aquí amb tots els equips de base també, em sembla una idea que ja fa anys que funciona, que és fantàstica.